posarem veu ara a aquestes dones fictícies, però no, i per totes elles i per totes les que encara avui estan sent represaliades, ultratjades i vulnerant els seus drets. Us donaré aquest capdell de fil vermell perquè el seguim desfent i demanant ara amb la veu dels dos personatges, si pots anar-les a buscar, i comencem la lectura. Entre les dones del Patronato de Protecció a la Mujer i nosaltres hi ha un fil vermell. Un fil subtil, íntim, inquietant, que pot passar desapercebut o que potser no gosem veure. Un fil que ens uneix unes i altres. Podríem haver estat una d'elles. Podríem, però no ho vam ser. O potser sí. Qui sap si fou l'atzar o el destí qui ho va decidir. Tant se val que sigui de seda, cotó, lli o llana. Suau o aspre. Brillant o esmorteït. Si al capdavall, el fil vermell ens cus les ferides. El fil. El fil de veu que escapa de ser una altra vegada silenciada. El fil de la memòria de les dones que no ha pogut ser esborrada. El fil que impedeix que ens perdem i ens guia. Quan la vida penja d'un fil, quan t'hi agafes o hi camines per sobre com l'equilibrista, quan a la fi desfas el nus que t'escanyava i omples els pulmons d'aire, i és vermell. El vermell, encara de la vergonya. El vermell de la prohibició, del perill que van patir les dones a causa d'aquesta institució franquista. Les que vam ser-hi tancades, les que fórem amenaçades, les que l'imaginàvem. El vermell, que és el nostre color. El color de la sang, del cor, de l'amor, de la passió. El vermell del foc, de l'escalfor. El vermell de la revolta i el mai més. Sofia Moragas, cop de puny. Jo era la millor en matemàtiques, en química, en totes les assignatures de ciències. També era bona en les llengües i les socials. Havia estat la primera de la classe des de la primària i el batxillerat no havia defallit cap dia. No permetia que cap company em superés. Sofia Moragas era l'orgull de les escolàpies de Roger de Llúria. Ho he racionalitzat. Si ho racionalitzes, deixa de fer-te mal. Metge. Volia ser metge. Tenia a tocar els estudis de medicina, però vaig trencar-li el nas al meu germà d'un cop de puny. L'irrefutable doctor Surroca va diagnosticar que no sabia afrontar la frustració i era una noia impulsiva, venjativa, agressiva. I l'any 1972, aquesta pulsió no s'admetia en el cos d'una dona. He deixat les emocions a banda. Ara en parlo sense aixecar la veu. Benet Moragas és un inútil, un fracassat, un parell d'anys més petit que jo. El meu germà estudiava als Maristes de carrer València. No superarà el curs. Al setembre vinent o repeteix o se l'emporta a un institut públic on hi hagi un nivell coincident amb el del seu fill, senyor Moragas. Li havia donat a triar el director. Però el pare va escollir una tercera opció, donar-lo ja de baixa dels Maristes i tancar-lo a l'habitació la resta del curs. Fins i tot hi menjava allà dins. Benet sí que fa pena. Està malalt. A
causa del càstig, només tenia permès sortir a pixar, cagar i dutxar-se un dia sí i un dia no. Una tarda em va veure estudiar i va desfopar-se contra mi. Va arrencar-me el llibre de física de les mans i el va llançar contra la porta. Va rebregar-me els fulls de punts que hi havia a la taula. Si no li hagués clavat un cop de puny, m'hauria matat. Entenc que aquella ira. L'anàlisi i la comprensió de la realitat són en ell limitades. Dolor al nas, inflamació, hematoma, deformitat nasal, insuficiència respiratòria, hemorràgia. Conec tots els símptomes d'un traumatisme nasal, malgrat que ja no vaig poder estudiar medicina. Tampoc el seu rostre ha recuperat l'aspecte que tenia anteriorment, però algú s'hi fixa. Van ingressar-me en un reformatori, com si jo fos algun perill per a la societat, i no aquell idiota. Soc netejadora d'un hospital i no enyoro ser metge. Allà dins també hi havia internes com Benet, mig beneites. Impossible controlar la meva pulsió. Una d'elles em buscava les pessigolles i les dues acabaven tancades en una cel·la per 4 esgarrapades, plantofades o puntades de peu. Vaig ser al reformatori fins que ja em vaig tenir prou i vaig escapar. No van trobar-me fins anys després, quan jo ho vaig voler. Soc intel·ligent, molt intel·ligent. Sofia Moragas era l'orgull de les escolàpies de Roger de Llúria, sense rancúnies ni ressentiments. Amb el pas dels anys ha mort primer el pare, després la mare. I ara, el pobre Benet, amb només 53 anys, és qui cada dia està més i més malalt. Fa setmanes que no pot sortir de l'habitació. No sóc metge, però en tinc cura. Conec els símptomes i sé com tractar-los. Febre, diarrea, dolor, pèrdua de la gana, dificultat per respirar, tos, convulsions... Ho he racionalitzat. Si ho racionalitzes, deixa de fer-te mal. Justa Portons, el vestit botonat. No en tinc mal record. És just. Si ens havien tancat allà, era perquè havíem fet alguna cosa dolenta i ens mereixíem un càstig. Jo, per lladregota. No sóc una fleuma. No em fa angúnia la sang. Ni tampoc, i si és menester, matar. Abans matar que netejar. No faig broma. Abans matar que netejar. Em dic Justa. Soc filla de Campportons, els carnissers de Tona. Aviram, xais, conills, porcs... Que la mare anys enrere venia i que els homes, el pare i els meus 3 germans, abans mataven i esquarteraven. I jo, l'única noia, neteja que netejaràs. Haver de netejar i no matar pel sol fet de tenir una figa entre les cames. Aquell 28 de març havia complert els 17 anys. L'aniversari havia escaigut en Setmana Santa. Divendres Sant no hi ha res a celebrar, és el dia que el varen crucificar, feu el pare. I mutia la gàbia. En una altra ocasió, ell mateix hauria dit «Me cago en Déu i la creu!» O hagués romancejat per no anar a missa, o fins i tot hagués menjat carn amb el pretext de l'aniversari. Però en aquell 28 de març s'havia tornat pietós i ni 4 duros va donar-me. No és just. Ni la mare ni els dròpols dels meus germans van protestar-li. Després de la penitència, la gent es deté per la carn. Una setmana després, els 4 homes de casa havien escorxat un parell de bens i un grapat de conills de mala manera. Hi havia esquitxos de sang i trossos de vísceres per tot arreu. Inclús en el sostre de la rebotiga. M'imaginava les seves riallades, els seus jocs macabres i em vaig plantar. No és que em fessin fàstic aquelles restes,
m'ensenyava. Sabia què passaria si no ho feia net. Un grapat de fuetades i llestos. Era la pena que ens infligia als fills quan el desobeíem. És just. Però no em va quedar prou content. Va impedir que la mare m'encarregués el vestit nou per la patrona. I això sí que no. No era just. Aquest altre càstig era de més a més. Ningú va a la festa major amb un vestit vell, però si volia pagar la modista necessitava calés i de calés al meu abast només n'hi havia al calaix de la carnisseria. No en quedava un altre. Cada dia encisava una petita quantitat i la mare ni se n'adonava. Ja fora m'hi vaig adaptar bé, a elles i a les companyes. Obeïa, i si alguna vegada netejava, mai no era l'habitació d'una degolladissa. 10 mesos després el pare em va reclamar. Volia que tornés a casa perquè cap noia que em substituïa els aguantava gaire temps. Jo no havia previst que les adoratrius es vantarien d'haver-me reconduït en el recte camí amb el mossèn i de la meva pràctica religiosa diària. Aquestes bocamolles em van empènyer a robar el caixonet de les almoines. Quan van descobrir el furt, cridaven colèriques i ens amenaçaven. Elles eren les úniques responsables, però vaig confessar en el moment que anaven a fuetejar la primera noia. Els vaig retornar els diners, però igualment em van flagelar davant de les altres. És just. Després, de nou, l'aïllament de 2 o 3 setmanes en una cel·la. Havia funcionat. Ara xerraven al contrari del mossèn i aconsellaven que continués al centre. Les companyes admiraven la gosadia del robatori i estaven ben agraïdes del fet que confessés. I jo, durant l'estada a la cel·la, havia ideat una estratègia que em garantiria un internament perllongat i m'estalviaria els assots. Dies després m'oferia la superiora per matar els animals que menjaven i llevar-nos les vísceres. Va acceptar de grat. No és una feina que agradi, ni tan sols a les monges. La neteja havia de ser a càrrec d'altres noies, però jo m'esforçaria a no embrutar gaire l'escorxador. El pare va insistir al religiós, però les adoratrius aquesta vegada no estaven disposades a sacrificar-me. Les noies abandonàvem el reformatori als 25 anys, però jo no tornaria a Camportons ni tampoc a Tona. Cada diumenge, després de missa, ens exhibien davant d'homes perquè triéssim, com si fos un mercat de bestiar. Havia captat l'atenció d'un geperut tímid, solter, d'aparença inofensiva, cansat de pagar putes. El primer dia que vam parlar em va dir de casar-nos i jo només li vaig demanar que anés a Vic a cada modista i em portés el vestit botonat de la festa major. Me'l volia posar el dia que marxés, exhibir-me quan m'acomiadés de les adoratrius i les altres noies. El capsigrany no ho va saber trobar. En lloc seu, a la següent cita, va portar-me una bata d'estar per casa, botonada de dalt a baix. Aquell 28 de març de 1970 vaig haver de desaparèixer del centre, on havia estat gairebé 6 anys de manera funerissa. Si no vam tenir fills va ser perquè era més vell que el meu pare i a ell mateix li avergonyia. La convivència em resultava suportable. Però la seva posterior incontinència ho va esgarrar tot. No estava disposada a netejar-li ni el pixum ni la merda. Si alguna cosa faig bé, és matar. Abans matar que netejar. Per culpa seva vaig desobeir el 5è manament. Però aquest cop no vaig rebre cap fuetada. Hauria estat el més just. L'1 de juliol de 1984 entrava de nou a la presó, a Bat-ras, a causa d'una sentència judicial i m'hi vaig estar fins al 2004. A la sortida, ara sí, per fi vaig poder estrenar el vestit botonat. Aquest s'aforma, cabells curts. El dia de la primera comunió, aquest es va tallar els cabells com un nen, amb unes tisores de cuina i s'enfilava a l'honrona. A la mare no li va fer cap mena de gràcia. Tampoc a les dominiques on nosaltres, les 3 germanes,
vivien internes durant la setmana. I el pare... Vés a saber què en pensava el pare. A Kerr li arrencava posar-se faldilla. Mai va aprendre a cosir ni s'escarrassava en fregar o cuinar. Als 15 anys ja sabia conduir el tractor i treballava al camp millor que un home. El pare devia estar-ne ben orgullós. Però vés a saber què en pensava el pare. Llavors, Kerr ja vestia sempre en pantalons i des de feia un grapat de mesos duia el pentinat d'un xicot. Cada dijous, a Trenc d'Alba, ella sola enganxava el carro a la mula i ens portava a l'Arlet i a mi a vendre les verdures i les fruites de casa al mercat de Casserres. A l'anar i a tornar sempre sèiem en el mateix ordre. Kerr a l'esquerra, la més petita al mig i jo a la dreta. Les tres no deixàvem de riure i xerrar mentre ella manava el carro amb traça per aquella pista de muntanya, en direcció al poble, o hores més tard, de retorn cap a casa. Dijous era el millor dia de la setmana, però un migdia no va venir a buscar-nos al mercat i vaig endevinar que alguna cosa no li havia passat. Algú la va denunciar per desviar-la i se la van emportar a un reformatori de Barcelona. Sense ella, els dijous van esdevenir un malson. Al mercat la gent xerrava. Deien que allà l'haurien despullat per mostrar-li allò que tenia entre les cames en un mirall, que l'haurien dutxat amb aigua gelada per netejar-li el cos i l'ànima d'idees vicioses, que després li haurien rapat els cabells i se n'haurien rigut, que aquelles monges se'n riurien. Fins i tot li devien preguntar amb sorna. No t'agradava dur-los ben curtets? La van castigar de valent. Només tenia 16 anys, 2 menys que jo, 2 més que l'Arlet. Van informar els pares que li calia rebre tractament psiquiàtric i que l'ingressarien en un manicomi. Però no ho van aconseguir. Aquella nit va fugir de l'habitació i va enfilar-se al teulat d'aquell centre, com si fos un arbre, com si fos el roure. Potser va ser un accident. Potser va ser aposta. Però va caure d'una alçada de més de 4 pisos. Ja fa molts anys d'això, però fins ara mai n'havia parlat amb ningú. Ni tan sols amb l'Arlet, que ja fa molt de temps que va marxar de Casserres i no hi ha tornat. La mare callava i el pare. Vés a saber què en pensava el pare. Jo em parlo un poc, amb la por d'endevinar, amb la por de trencar el silenci, amb la por de saber qui la va denunciar, si a la fi explico aquesta història en veu alta. Llúcia Garcia. Li faltava un dit. Li faltava un dit. Li faltava un dit a una de les manetes. Ni una criatura completa sabia fer aquestes porques. Ni una de sencera. Mastegava la cofada d'Angelica mentre se l'enduia d'aquell peritori que podia lleixiu i claveguera. Però abans jo ja l'havia vist. Li faltava el dit d'una mà. Desconnecta quina de les dues manetes. L'endemà, la mateixa monja em va informar que la nena era morta i que millor que fos així. Déu te l'ha pres per fer-ne un angelet. Perquè on aniria a parar la teva filla esgarrada amb una mare sola de 20 anys? Si això era cert, per què havia permès que aquell suboficial català emprenyés? No em va caler preguntar-li,
perquè ja va clavar-me igualment una plantofada. Aquell dia el temps es va aturar. Quan viatjo a l'autobús, sé que en una sala d'espera o miro programes de televisió, només tinc ulls per a les mans de les dones més joves que jo. I busco si a la d'alguna d'elles li falta un dit. Fa uns anys, havent dinat, el meu marit va petar, com si dins seu hagués macerat un vòmit que amb el pas del temps s'hagués agrit, però de cop li sortia per la boca, el nas, els ulls. No m'escoltes quan passegem. Mires a les altres taules si dinem a un restaurant. I si t'acarona una mà, tremoles, panteixava. I li vaig haver d'explicar. Allò d'aquell centre on m'hi havien enviat els pares 30 anys enrere, que hi vaig parir una nena sense un dit, que me l'havien pres, que no creia que fos morta. Va necessitar els 30 dies d'un mes llarg per pair. I després va dir: 4 ulls hi veuen més que 2, Llúcia. T'ajudaré. Ara, ell i jo caminem en silenci per milers de carrers i places, agafats sempre de la mà. I sé que algun dia un dels dos farà el senyal pactat. Els dits d'un pressionaran amb força el palmell de l'altre. Llavors, sabré que a la fi l'he trobat.